Soc Pau Romero, tècnic de prospecció, intermediació i inserció laboral de Bona Voluntat en Acció. Jo em dic Júlia Martínez, soc la treballadora social de Bona Voluntat en Acció i l'entitat va ser la beneficiària del Premi Pinyol a la trajectòria de l'any 2024. Bona Voluntat en Acció és una entitat que va néixer el 1997. Atenem a les persones que viuen aquí al districte de Sants Montjuïc i d'aquí dels barris del voltant per acompanyar-los en un procés d'inserció social i laboral. Realitzem tallers laborals cada setmana, 7 sessions a la setmana, on treballem tot el tema de la cerca de feina i competències transversals, com pot ser autoconeixement, preparació d'entrevista, etc. La dificultat que ens estem trobant és que el 80% de persones que atenem estan en situació administrativa irregular i, per tant, no poden accedir al mercat laboral normal, per així dir-ho. Depenent del temps que li falti o depenent del procés de regularització que estigui fent, orientem la cerca de feina segons la seva situació. Estant en situació irregular, el 80% d'oportunitats laborals que els hi puguin sortir serà sempre del boca a orella. Llavors, molts dels recursos que oferim són entitats on es poden formar per poder fer xarxa, activitats gratuïtes que es facin a Barcelona on també puguin fer xarxa, com per exemple voluntariats o grups d'esport, que es fa molt. Aquí s'aconsegueix molts cops vincle i a partir d'aquests vincles surten moltes ofertes de feina perquè al final és una relació de confiança. Que la persona trobi feina quan ve al taller laboral no significa que la seva situació millori de cop i hagi de deixar de necessitar ajudes. Tristament estem parlant de situacions laborals molt precàries, de feines molt precàries, de sous molt precaris, d'horaris molt precaris i al final tot sovint, tot i trobar feina, segueixen necessitant aquest suport nostre, almenys d'una manera temporal, posteriorment a trobar la feina. Aquí a l'entitat ara mateix som 3 treballadores socials i una d'elles és una treballadora social especialitzada en l'àmbit de gènere i violències masclistes. És una treballadora social que porta aquells casos de més alta complexitat, sobretot en situacions de dones que estan visquent o han viscut en el passat situacions de violències masclistes en els diferents àmbits que això pugui ser. I amb aquestes dones tractem de fer un seguiment encara més continuat i encara més seguit del que fem també amb la resta de famílies. La nostra tasca en un primer moment és fer una primera contenció en aquestes famílies i aquestes persones que arriben. Per suposat que el principal és valorar els suports que podem oferir nosaltres a nivell d'aliments, a nivell d'inserció laboral, però sobretot contenir una mica la situació. Són persones que sovint no han trobat alternatives en altres serveis o no han trobat suports en altres recursos o en altres serveis per les situacions i el bagatge que duen i, per tant, els oferim una mica la possibilitat d'entrar en el recurs d'ajuda que no han pogut trobar en altres serveis molt sovint. Nosaltres, com a entitat, depenem absolutament de la força de voluntariat que tenim. Al final, per entrar als tallers laborals fem una formació prèvia amb tota la informació, els recursos i el sistema d'organització i de seguiment que tenim amb els usuaris i usuàries. I és superimportant per nosaltres poder continuar rebent aquest tipus d'ajut, de suport, perquè són els que porten les activitats al final i els que fan que aquest projecte sigui possible. Tota la informació i les capacitacions que fem aquí, als tallers, a les formacions, és informació que també es transmet entre les famílies, entre les persones i és una ajuda, és una llum que els hi podem donar en aquesta situació que és realment de vulnerabilitat extrema. La vida de les entitats del tercer sector és una lluita econòmica, cada any és més complicat aconseguir una base econòmica per poder seguir amb la nostra tasca. És imprescindible poder obtenir i poder
almenys optar a projectes com han sigut els Premis Pinyol. En aquest cas nosaltres els necessitem per poder mantenir la nostra tasca, per poder seguir tenint un prospector i un tècnic laboral que mantingui el peu al tall d'inserció laboral, per poder oferir nous projectes i modernitzar els projectes que tenim, per innovar i fer noves propostes. Tot això, tenim moltes idees i moltes ganes, però tristament necessitem diners per poder-ho fer i per això han sigut uns diners que han caigut del cel i que els utilitzarem per poder mantenir el nostre treball i la nostra tasca que portem fent tants anys.